A mi m'agrada molt, diguem, que la gent no vingui entregada abans d'hora. Nosaltres seguim molt el Benvibre perquè rebem sempre els rivals que han jugat contra ells i, malgrat que guanya pocs partits, té molt de mèrit el que estan fent, no aquest partit concret d'avui, sinó en general, així com molts altres equips, quan pensen que juguen contra un equip com el que es diria de l'altra lliga, que no és la seva, doncs afluixen molt i posen les coses molt fàcils. I ells és tots els partits, no és que ho hagin fet avui, tots els partits, nosaltres ja anàvem avisats. I clar, això és molt bo per nosaltres, perquè ens estimula a màxims. Nosaltres no ens hem pogut dormir una mica. Si ens hem dormit una mica perquè ara jo aniré de viatge o l'altre amb la selecció d'un país o de l'altre, te la treien de les mans. I això és molt meritori. Els hi desitjo el millor. De veritat, m'agradaria que fos un equip que continués a la Lliga, perquè han fet molts mèrits, ja dic, molts partits. Uh-huh. Es treballa amb la gent jove, a veure si aquesta vegada aconseguim, diguem, poder connectar, encara que ara costa amb la pandèmia i en tot, però poder tenir una percepció de tota la gent jove que ens puja i que ells s'acostumin a veure'ns a nosaltres, a el que és el primer equip. I després Júlia Soler i les joves ara que ha fitxat la Clàudia, doncs fer entrenaments per millorar, que com s'ha vist avui amb la Júlia Soler, que ara li deia, doncs ja comença a fer baixada, doncs al final acaba donant els seus fruits. Molt contentes de la classificació, per suposat, aquesta de quarts de final històrica i per la manera que ho hem fet, i molt contentes avui. Avui era un dia difícil perquè de cap afrontar aquests partits és difícil, perquè a més hem treballat bé aquesta setmana, hi ha una mica de ressaca física també de la bombolla, ens faltava la Frida, bueno, aquesta setmana ha sigut una mica de tothom, una mica de tirites i de cuidados, però bueno, al final ve aquest resultat i ara pues, amb la selecció. Sí, perquè és d'un equip amb jugadores de Rosel, la Silva, les jugadores de fora són jugadores ràpides, que van a dos contra un a robar pilotes, després qualsevol et pot tirar, és un equip una mica anàrquic a vegades i els hi pot sortir bé, no? I si tu no estàs molt atent, doncs és això, marxàvem de 15 a 17 i llavors bueno, ens recuperaven. Però al final crec que hem allargat bé, hem acabat bé el partit i ja està ara aquest peron. I també ningú s'ha fet mal, que això és important sempre. Jo intento punxar, que passa que bueno, suposo que tothom, tots els clubs la demanaran. I bueno, això, malauradament hi ha una jerarquia, no? I bueno, està clar que suposo que si Fener, Gala o Salamanca la demanen, crec que són clubs que van per davant nostra en quant a tradició d'Eurolliga. Però és igual, la juguem on la juguem, els rivals són els mateixos i la pista és la mateixa.